que hem fet aquí. Sí, sí. Hola, Presi. Hola, Llucià. Com estàs? S'ha portat bé? Molt bé, s'ha portat molt bé. I bon futbolista? I, bueno, sí, va camí de bon futbolista, sí, tant que sí. Molt bé. Escolta, ja hem vist com la toca el nano. Al torneig, felicitats. I ara explica'm una mica la penya, perquè aquesta penya té una certa història, oi? Sí, venint de Basilea, 4 socis es van posar d'acord per fundar una penya. Tot neix allà. Cosa molt clara per quedar entre els components d'aquests 4 va ser que no volien fer-ho un bar. No volien fer-ho un bar, hi havia els 4 que no estaven molt d'acord i van dir de comprar una casa. I van comprar aquesta casa. Això és una masia. És una espècie de masia petita, antiga, i aleshores van comprar la casa, van començar a fer obres i van sortir aquests arcs, per exemple. Va sortir això, els arcs gòtics. És l'art d'estil gòtic del segle XVI, sobretot el portal. I aleshores la Junta actual que estem ara, gestions de l'Ajuntament, l'hem declarat de patrimoni bé local. President, m'han comentat que ens heu preparat una cosa amb 2 noies, una trobada o una cosa així. Ja t'ho explicarem. Ara hi anirem. No siguis ànsies, no siguis ànsies. No sé. Li dic 2 noies i ja estem pensant només en això. Ja veig que sí. Sí, explica'm una cosa, perquè sou una penya molt activa vosaltres i això és difícil de trobar penyes que facin tantes coses com col·laborar amb la cavalcada de Reis, campionats de futbolí, d'escalèstric, d'escacs. Sí, la veritat és que tenim una junta molt activa i aquesta junta muntem coses com això que acabes de dir i més coses que anem pensant i fent. La festa de la infància és una de les festes més importants que tenim aquí, en aquest cas. Què consisteix? Que consisteix en que tenim la concessió de la instal·lació esportiva en el qual juguem tots els campionats de la Penya Blaugrana, tots els partits. Aleshores, el mes de juny, que ja s'ha acabat els campionats, en aquest cas el terreny de joc es converteix en un festival infantil. Escalètrics, si es fa falta, inflables, ping-pongs, moltíssimes coses, tallers de pintura, pallassos, contacontes, moltíssimes coses. Per cert, el tema dels desplaçaments de la penya? Sí, feu gaires de desplaçaments o què? El desplaçament és una cosa complicada amb nosaltres. Ho tenim difícil perquè la nostra activitat principal, diguéssim, és el futbol i, per tant, cada cap de setmana tenim partits de totes les categories. Clar, això és una feinada, això, És una feinada. Tenim en aquests moments 430 nens, tenim 22 equips de futbol i una escola de 100 nanos. Molt bé. Hi ha una cosa que he llegit, perquè veig que vosaltres, la penya de Sant Cugat, a part de tenir un local històric i amb un patrimoni bé local, etc., que sou una referència, perquè fins i tot els de fora, els anglesos, ara parlarem de lligam amb els anglesos, però un diari anglès que es diu The Guardian us ha agafat a vosaltres com a referència de què? Va agafar una referència que li van dir que nosaltres teníem un local molt ferm i que... O ferm ho és, perquè això aguanta, això? Sí, crec que sí. Aleshores van venir aquí a fer un reportatge, van donar permís. Penso que era de caire molt polític, nosaltres vam estar d'acord, evidentment, que era quan les eleccions del 25 de novembre, per tant vam estar d'acord totalment i va ser una de les coses que vam lligar en seguida. És a dir, que volien lligar una mica el barcelonisme amb el catalanisme i van dir aquesta penya és un exemple claríssim del que és el Barça i Catalunya. Que era el Barça dintre de Catalunya. Els hi vas explicar bé, això? Penso que sí, perquè, clar, si anem enrere amb el temps, som catalanistes, evidentment. Molt bé. I si et dic how do you do? Bé, vol dir que estan d'acord amb aquests inglesos i aleshores ja es veurà. Però l'ingli-pitingli, Presi, com el portem? Malament. Com jo. Ja som 2. Avui he provat el cosí amb el vostre equip. Sí, he jugat amb el vostre equip. A mi el Minguella m'ha dit que l'ha tocat bé. Sí, el que passa que hem perdut. Ha jugat ell i ha perdut, Sí, és veritat. Un jugador no fa un equip. Molt bé, cosí, apreta aquí, sí senyor. Avui he vist que la penya blaugrana de Sant Cugat no es moca en mitja màniga perquè organitzeu aquest torneig internacional, que està molt bé. I explica'm una mica d'on neix tota la sinergia que es crea amb Risto Stoikov, l'escola de futbol del Risto Stoikov i també amb la penya blaugrana. Bé, fa 8 anys, nosaltres ja portàvem moltíssims anys com a futbol de penya blaugrana, i fa 8 anys vaig tindre un contacte bastant bo. Que vivia aquí el Risto? No, però va estar buscant pis per aquí. Tenia un contacte molt bo que em va dir si creia convenient això. I vaig dir que no m'ho creia perquè quan parlem del Risto no parlem exactament del Risto, parlem de l'escola de Laureano Ruiz. Ah, sí? I el Laureano Ruiz, crec que els que som futboleros, és una institució, un dels millors entrenadors del món i tot això, no? I en aquests moments hem iniciat aquest any la 8a temporada de l'Escola de Futbol Risto Stoikov, penya blaugrana de Sant Cugat. Quan he entrat he vist una vitrina aquí plena d'objectes. Tenim un directiu que tenia una botiga a Barça. O sigui, penseu en la pasta, vosaltres, també. Exactament, la pasta és important, perquè això no es pot mantenir, això sense pasta, no? Sort de l'associat que tenim bastants,
Passa que costa vendre. Clar, home, moments estem en Però el crisi. Barça sempre tira, Espera, abans, un tema important. Sí. De les noies... Sí, ara. Això t'ho explicarem. Ara em dones la direcció, eh? Són dues sòcies. Sí, són dues Això sòcies de la penya. deixa-m'ho a mi. Ara t'ho direm, sí. Jo després em dono la direcció i anem a veure un partit amb elles. Perfecte. Que són una mica particulars, no m'han dit? Totalment. Molt bé. Abans d'acabar, president, encara tenim unes preguntes. Aquest any que sàpigues, Nil, que el test al president el faràs tu. El test del cosí or not cosí. Les preguntes te les fa el Nil, tot teu. El Barça va passar a la final de Basilea després de remuntar el Camp Nou in extremis a l'Anderlecht, a les semifinals. L'eliminatòria es va decidir des del punt de penal. Recordes qui va ser l'últim xutador del Barça que va certificar la classificació a la final? Opció A, Reixac. Opció B, Zubiria. Zubiria. No havies nascut, Zubiria. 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 Sí, Zubiria deu ser un riu basc. Va, no passa Opció res. C, Neskens. Reixac. Un moment. No. President, no posis nerviós. Torni a repetir. A, Reixac. B, Zubiria. Sí. C, Neskens. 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 Neskens? Sí, senyor, president. Clavada, pastoreta. Molt bé. Segona pregunta. El Barça i el Manchester United són els dos equips que més finals de la Champions han disputat els últims 5 anys. Concretament el Manchester 3 i el Barça 2. Tant el 2009 com el 2011, el Barça va guanyar la Champions després de guanyar el Manchester United. Dit això, em sabries dir 3 de 7 jugadors que van repetir el Manchester? Doncs em sembla que una va ser el Van de Sar, l'altre devia ser el Giggs, no m'agradaria el dir el Madrid perquè no hi era, Rooney. el Rooney de centro. El Rooney, has dit? Rooney? Correcte. Correcte, president. 2 a 2. Vas bé per aconseguir el que tinc jo, que tinc un premi per tu. Molt bé. Tercera pregunta. A quin any va aconseguir Risto Stoichkov la pilota d'or? A, el 1993. B, el 1994. O C, Risto Stoichkov no té una pilota d'or. Sí que la té, eh? Sí, Risto Stoichkov ja l'altre d'or. Jo diria que va ser el 93. No? 94? Un moment, 93? Has dit 94, no m'ha semblat sentir? 94. Has dit 94, oi? Sí, Ha dit segur. 94, sí senyor, 3 de 3. 94. President, sí senyor, ets un molt bon president. Gràcies. Et mereixes un premi. El premi, atenció, et donaré això, et regalaré això, si em saps dir, jo et dic una frase i tu me l'has de respondre. El pernil té un nom propi. Estic parlant de Beyoncé, que té uns bons pernils. Déu-n'hi-do. Estic parlant d'Enrique Tomàs, estic parlant de José Mari Vaquero, que també fotia unes cuixes que Déu-n'hi-do. Sí, ens quedem amb Enrique Tomàs. Enrique Tomàs, Vols el pernil, no? I tant. Doncs vinga, per tu aquest pernil. Moltíssimes gràcies. Ara em passes la direcció d'aquestes noies. Ara mateix és molt fàcil, Sí? el trobareu en seguida i cap problema. Ens entendrem? I tant que sí, Sí? tant que sí. Doncs vinga, disfruta del pernil, Preci? Moltíssimes gràcies. Gràcies. Nil, Un gran gràcies. preci. I want to do. I am leaving, and this is starting to feel like it's right before my eyes, and I can taste it. It's my sweet beginning. A veure, Maite, Mar, ens expliqueu de què va, perquè això ja estic una mica intrigat. Ens han dit que seria molt especial, que és molt interessant el que feu. Què feu vosaltres? A cada partit ja fa un temps que ens va portar sort i ho seguim fent des de llavors. Què és? Quan comença el partit, Ah, teniu un ritual. vam començar un dia així que ens va sortir espontàniament per fer-ho i tal, vam veure que funcionava, vam seguir i, bueno, com que ja portem no sé quants títols de no sé quants, doncs Sí, ja... però de què parles? Sí. És una indumentària bàsica. Sí. Pulseres del Barça, Sí? vale? A l'escut, aquí. L'escut aquí penjat. Tu també, pulsera del Barça? Sí, l'escut, aquí. Ah, sí, val, molt bé. Un rellotge, un regal molt especial. Sí? Sempre el porto. Ens Bueno, toquem, ens toquem a passar. Ens anem Ens anem- ah, sí? tocant. Sí, això... Però tocaments de què? De fregar, va, d'així? Sí, de nervis, ei, va, que... Però hi ha de ser. Sí, sí. Oh, quin neguit, ja. Sí. Encara no ha començat el partit i ja Ens estic. hem de tocar. Val, ens hem de tocar. Molt important. Sí. Quan ataca al contrari. Creuament de dits. De dits, de cama... Ho dius en sèrio? És en plan... Sí. D'aquí no passes. Però l'interior del Barça en porteu? Sí, però no te l'ensenyarem. No. I... Però També la porteu. petonegeu? No, aquesta no la petonegeu. No. Vale. Val. Deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí. Molt bé. Sí, però has vist, Nil, que una porta gorra, l'altra no. Aquí no passa res? No. Per què No, no? ja et dic, va començar allò... Bueno, anem còmodes, anem així i tal. Veient que la cosa funciona, doncs a partir d'aquí ja metodologia sempre la Diu, mateixa. sou super supersticioses. Molt. Amb aquest, només amb el Barça? Sí. Molt bé, doncs comença el partit, no? Sí. Doncs A va. mesura que va avançant el partit aneu fent més rituals i... Espera't, a la mitja part n'hi ha una de... És la... Ja la veuràs. A la mitja part? Jo penso que és el punt clau. Sí, a la mitja part. Val, doncs vinga, va, que som-hi, a veure. Comença? Espera, estan sortint ara. Va.
black dress with the tights underneath. I got the breath of her last cigarette on my teeth. And she's an actress, but she ain't got no need. She's got money from her parents in a trust fund back east. Tongues. Mitja part. Vale, Ho rematarem a la segona. ens heu d'acompanyar a la cuina. A la cuina? Anem, doncs. Doncs què fem aquí? Bueno, aquí, a cada mitja part, bocata de Frankfurt amb bacon. Sempre. No pot fallar mai. I si aquell dia no hi ha Frankfurt o bacon a casa? No. No. És impossible. Impossible. És impossible. El Si juga al Barça, vosaltres teniu Frankfurt i bacon a casa. Per mantenir la dieta, això? Exacte. Està molt bé. Exacte. Bueno, ja ens veus que de dieta a dieta. Esteu estupendes, esteu estupendes. I escolta, si algun dia no et ve de gust Frankfurt i bacon i jugar al Barça, què passa? Ens ha passat. I què? Frankfurt Us el foteu? Frankfurt i bacon. Això és ser molt culer, I si aneu a algun lloc a veure un partit del Barça i no n'hi ha? Ens va passar a Wembley. A Wembley, què? No hi havia Frankfurt i bacon? Hi havia Frankfurt, però no hi havia bacon. I vau patir? Ostres! Que bo. Fins al gol de Messi, Hi ha alguna cosa més o no? Aquest és fàcil. Sí. Bueno, no és gaire políticament correcte, Sí, com diria el Sandro, però però que em treus del congelador, mare de Déu. que el Messi tingui 4 pilotes d'or no és fruit del Messi. Està congelat Cristiano Ronaldo al No, és congelador. que està com una miqueta pàl·lid, ja té un color així com de... Així que va mala cara. És a dir, el rival amb qui juga el Barça Al congelador. És fort. És bastant és per preocupar-se, això. I això dona bona sort, això també. I tant. Molt bé, és espectacular. Bé, I tant. mare meva. Frankfurt, i anem per la segona part o què? Anem pel bacon, va. Val. You tell your boyfriend if he says he's got beef that I'm a vegetarian and I ain't fucking scared of him. She wants to touch me, woo. She wants to love me, woo. She'll never leave me, woo. Don't trust her, never trust her. Won't trust her, won't trust me. Bueno, ja està, això. S'acabó. S'ha acabat el patiment, hem guanyat. I escolta, funciona el ritual, Ja t'ho hem dit, I tant. Que bo, que bo. Escolta, són unes cracs, Nil? I em sembla que s'ho mereixen aquest any al Quina Penya, a tots els cracs que veurem, una mica de xocolata. Us agrada, no, la xocolata? Moltes gràcies. I tant. L'incorporeu dins el ritual, si voleu. Bueno, doncs haurà servit a cada partit. Doncs de moment us deixo aquest, gentilesa de la pastisseria, Moltes Ho fem de gràcies. postres, no? Sí, sí, tant, ara mateix obrim. Val, proper partit, a casa meva? Sí, us apunteu? I tant. Hombre. Tinc congelador, Ja portaré les fotos. Portes les fotografies, tu. problema. Molt bé. Doncs vinga. Ja tenim la primera d'aquesta tercera temporada, Una penya xula, Són uns cracs, val a dir-ho. El torneig, ben muntat, internacional, Déu-n'hi-do. I avui hem après que el Minguell menteix molt bé, Què vols dir? No, res. Aquestes noies bé, Les cracs, tota la seva vida és un ritual. Descansen, Quina por. El proper partit venen a casa a veure'l, Doncs vaig buidant el congelador. Hem de fer lloc per les fotos. Les fotos? Ah, les dels rivals, que les posen al congelador. Molt normal tot. Ja. Quina penya. Nil, els salamars no me'ls toquis, Viurà un sentiment, lluitem pel que creiem. De cor blaugrana, culers som i serem.